Sí. Fantàstiques, oi? Pares i mares, que us ha agradat? Ho han fet superbé. Això de pujar aquí dalt, a un escenari, agafar un micro i cantar no és gens fàcil. Nosaltres tot just n'estem aprenent. Aquest any, les fruites, us hem ensenyat ben poca cosa. Més que mai, hem après els uns als altres. Simplement hem gaudit i compartit de les cançons de la banda i les estones del Camp Nou. I això és tot. Això és tot i això és molt. Nosaltres som aquí per allargar la vida a aquest projecte tan bonic que és Macedònia. Però és un projecte que no existiria sense vosaltres. Per tant, volem acabar la setmana dient-vos gràcies. Gràcies per estimar-nos tant i gràcies per deixar-vos estimar. I la segona és que no us oblideu mai de la cançó que us cantarem ara. És una cançó que diu que per agradar als altres, primer ens hem d'agradar nosaltres mateixos. Ser una estrella! Podria dir mentides i inventar-me que jo puc ser algú molt important per tu. Ja tinc la clau, la solució, tranquils que t'estic jo i presumir de coses que no tinc. Decorar la meva vida per impressionar, disfressar-me i convertir-me en una tia que
Ja. Molt bé. Un aplaudiment, sisplau, un altre cop, també els músics a les fruites. Bravo! Visca Macedònia! Jo soc fan de Macedònia! Molt bé, família. Això no acaba aquí, ja sabeu que el Camp Rock és molt especial, ens agrada molt el contacte, està com una petita família, i avui tenim un dinar tots familiars, però tenim més sorpreses. Per tant, us demanaré col·laboració, nosaltres a les vostres filles. Molt bé, què us ha semblat això? Ho deixem aquí o seguim? Sí? Us faig una proposta. Ja que estimeu tants a les vostres filles i fills, per què no us apropem ara una miqueta més? Que estiguem quasi a un pat de les seves mirades. Les mirem als ulls perquè això també és per vosaltres, papes. Nenes! Cap aquí vosaltres, ja s'apropen ells. Vinga, A disfrutar, família. La miralla és meva, però tu és tua.
Gràcies, Dani. Gràcies, fruites.